La plaça de les Illes Medes comptarà amb una nova zona de jocs infantils inclusius i adaptats que s'ubicarà just davant de l'Escola Francesc Bellapart, un centre destinat a l'educació d'infants amb diversitat funcional. Entre els treballs previstos s'inclou una rampa amb el pendent normatiu que dona accés a la part alta dels tres tobogans, un d'ells adaptat. En el desenvolupament de la rampa i en els diferents replans que la conformen hi haurà diferents panells de joc. A la part plana inferior de l'àrea s'ubicaran fins a 5 jocs més, tots ells inclusius, amb els quals s'oferirà un ampli ventall d'oportunitats de jocs per a infants de diferents edats i habilitats. També s'instal·laran tanques, baranes i un nou paviment de seguretat. Pel que fa a l'entorn de la zona de jocs, es renovaran les voreres i escusells al perímetre, principalment al carrer de la Plana i al carrer de Fernando Poo. Les obres s'emmarquen en el conjunt d'actuacions que l'Ajuntament està duent a terme per millorar els espais públics destinats als infants a tots els barris de la ciutat.